Aquests aparells de climatització tenen més de 20 anys. El soroll que fan ha provocat la queixa d'un dels veïns d'aquest bloc de pisos enganxat a l'Ajuntament. Els decibels i les vibracions de les màquines li impedeixen dormir. La policia ha fet mesures de soroll i ha comprovat que, efectivament, els decibels excedeixen el permès per la llei. Que les nostres màquines són velles, que fa 20 anys que estan instal·lades i que per tant per això hem demanat un FEIR per poder-los canviar. Això l'Ajuntament ho sap i que hem tingut dificultats perquè cada 2 per 3 es disparen, els hem de tornar a posar en marxa, hi ha ales de l'Ajuntament que són calents, ales que són freds i per tant això ho sabíem. Jo no sé si pot ser casualitat o no. Em sembla que dimarts o dimecres es va trencar una d'aquestes bombes, el coixinet, i podia ser que fes més remor del compte. L'Ajuntament som conscients, estem treballant per pal·liar aquesta remor i que es pugui posar una lona gruixuda, que s'hi pugui posar una mampara, alguna cosa per evitar que fins que no es faci la nova instal·lació aquesta senyora tingui molèsties. L'Ajuntament ha aconseguit una subvenció estatal per renovar tot el sistema de climatització municipal que permetrà tenir una nova instal·lació pràcticament silenciosa d'aquí uns 3 o 4 mesos. La queixa veïnal, però, ha posat al descobert un altre problema. Aquesta senyora està vivint en el que és un despatx. Per tant, les normatives d'aïllament que l'Ajuntament exigeix quan és un habitatge són unes i quan no és un despatx són completament diferents i és una altra. Per tant, la senyora que els va llogar aquest pis o aquesta estada és conscient que el que té declarat a l'Ajuntament són 2 habitatges, primer en va fer un, després un dels despatxos el va declarar com un segon habitatge que normativament el pot tinguer, però els 2 espais que té de més que estan ocupats per persones que sàpiga que són despatxos i per tant com a despatx el que no s'hauria de permetre és que aquesta senyora estigués vivint allà. La majoria de pisos d'aquest edifici són, doncs, oficines i així consta al registre municipal. No tenen la cèdula d'habitabilitat i, en conseqüència, tampoc els aïllaments que per llei s'exigeixen a un habitatge. Des del consistori s'ha assegurat que s'actuarà. La majoria de veïns s'han assabentat just ara que els pisos que tenen llogats són en realitat despatxos.